Más pasional, porque Xavi nos lleva siempre un pequeño top secret, alguna cosa que ha descubierto o que hemos descubierto a través del mundo del baloncesto. Vam descobrir una persona que anava caminant per la pista i vam dir, qui és aquest noi que veurem les imatges? S'anava cap a la graderia. Qui serà? Doncs vam anar-lo a buscar i vam dir, escolta'm, noi, tu em sembla que ets molt verd i negre. Ens va ensenyar el carnet de soci. I li vam dir, i exactament aquesta passió que tens del bàsquet, un fill d'un mestre de l'Institut B7, que el coneixem perfectament. Doncs és l'Adrià Arbues, i és una persona, un soci de 18 anys, que ha fet això. Crec que era el 2010, que jo havia de triar el meu treball de recerca, i llavors vaig veure l'Ivanovic, que era a les finals de la CB, i vaig veure uns dibuixos que no va entendre ningú. I bueno, llavors vaig dir, bueno, doncs això ho podem millorar, encara que sigui una mica es pot millorar. Jo he fet una aplicació d'una pissarra de bàsquet digital per innovar una mica les pissarres que ja existeixen i aplicar-les al món de les noves tecnologies. Més vinent, el 12 de maig, marxo a Pittsburgh a presentar-ho en una fira de treballs que es diu Intel ICEF, i llavors, bueno, encara estoy en ello. Fa un any que ho vaig entregar, però encara estic aquí millorant i fent coses noves. La Ito em va ensenyar el que tenia ell, que era una aplicació no semblant, però de l'estil. I llavors, a partir d'allà em va dir, bueno, doncs els meus jugadors no els puc moure, els puc situar però no els puc moure, només puc guixar en un color. I llavors, a partir dels defectes que tenia la seva aplicació, jo vaig introduir unes millores en el meu treball. És difícil, perquè la pissarra clàssica els entrenadors li tenen molt de pressi, fins que no hi hagi una nova generació d'entrenadors o alguna cosa. Jo crec que la pissarra que hi ha ara aguantarà uns quants anys més, però bueno, en un futur potser sí. Adrià Arbues. Escolta'm, Jo m'apuntaria aquest nom al cap per si de cas. és un geni, a part de ser de la penya, que clar, tot això va una miqueta relacionat. Si és de la penya... Ja tens punts a favor guanyat. Nosaltres tornem una miqueta a la part esportiva, després d'haver fet aquest parèntesis, i tornem a parlar d'un tema que estem parlant molt aquest any, que és el tema de les lesions. Va tornar Ulis Baet després de 5 partits, l'altre dia davant del Joventut, però va caure Marko Todorovic. Com està la situació, Xavi? Doncs mira, aquí veiem a Ulis Baez, que reapareixia després de 6 setmanes de l'esquins que s'havia fet en el genoll, va fer només 3